Anem el que dèiem, l'última tendència, la cirurgia íntima. Doctor, què és la cirurgia íntima? Bueno, és intentar buscar una paraula, una paraula que sigui sí, també agradable, però en realitat és una cirurgia que és la cirurgia reconstructiva, inclús estètica, es pot directament, de la zona genital. En els últims anys, això ara comença aquí, però no, això ja fa molts anys que va ser una moda, o va, si voleu, o va fer un boom a Hollywood, als països sud-americans és molt freqüent, al Brasil i sobretot als Estats Units, que hi ha clíniques quasi especialitzades en això. I bé, la cirurgia íntima el que ve és a solucionar els problemes o estètics o funcionals, és a dir, que donen problemes de la zona genital, sobretot de la dona i també de l'home.